estructurant molt més seriosament perquè realment és un tema globalment acceptat ara que els negocis han de passar al món digital. Llavors, des de l'enfocament que li vaig proposar a l'audiència de que no cal fer durant la crisi, començaré amb el no més gran, és no cal esperar. No cal realment esperar que la digitalització, el món digital sobrevingui a la vostra empresa. Hem d'estar tots preparats. És un tema que realment vull explicar com ens afectarà aquest canvi en el tema de formació, en el tema empresarial i també en el tema governamental, perquè jo crec que hem estat realment mirant i veient com el govern ara està digitalitzant els processos i com estan fent la nostra vida, diguem-ne, més fàcil o més difícil. Això ho podem parlar, perquè al final no tota la digitalització serà bona. Ho hem d'analitzar una miqueta i això us proposo. Volies dir alguna cosa, no? Disculpa. No, a mi m'interessa molt. Jo crec que prosperar és el més important que podem fer i tenir persones que donin rebufos interessants interessa, està clar. Realment, puc començar per parlar dels nois i noies que estan ara cursant la seva formació, universitat, col·legis, inclús escoles. Tota aquesta gent, tota aquesta part de la nostra societat, la part més important, que és el jovent, el sector de l'educació, que estan realment a dins del sector de formació per classificar-nos una mica, no? Aquesta gent és el nostre futur, òbviament. I la gràcia que té això és que ells estan molt més preparats per al món digital que molts de nosaltres. I ells ho patiran molt menys que realment la nostra generació i la generació anterior. Encara que jo tinc molts amics que tenen, no sé, 80 anys i porten molt bé el tema de WhatsApp i telèfons i tot, i felicitats per a ells, no? Però vull dir que aquesta gent ara que porta xarxes socials naturalment, tot el tema de YouTube naturalment, tota la digitalització de forma molt natural, els felicito perquè ho tindran superbé. Perquè ja no puc explicar-los res. Podria fer un petit apunt. No sé si us n'heu donat compte, aquest senyor no és de la part de Lleida. Parla un català perfecte, natiu. Llavors, els que trepitgem amb els idiomes sabem que això és complicat i més venint d'una llengua mare bastant oposada. Aleshores, felicitats de debò per una demostració de nivell impressionant. Sector d'educació, qui ens ha de treure d'això? Gràcies. Escolta'm, jo el que penso és que ara mateix, òbviament ho enllaçaré després amb el sector de l'empresa i del govern, però la formació són els començos, no? I realment ara el que ens permetrà la societat 3.0, la nova, diguem-ne, branca de desenvolupament digital, precisió. Tindrem una formació molt precisa perquè no sé si us heu fixat en el tema de plataformes com a Domèstica, com a diverses plataformes, no vull fer publicitat, no? Que realment podeu trobar
per exemple, a mi m'agrada molt el Masterclass, no sé si coneixeu el masterclass.com. Jo crec que és una plataforma meravellosa per fer cursos que mai us havíeu imaginat que existeixen. Per exemple, jo quan vaig veure, jo vaig ser un dels primers apuntats al Masterclass quan encara no es coneixia, no? Ja li veia moltíssim potencial i aquest nivell de precisió, aquest nivell de... Saps? És molt curat, és molt rebuscat el nivell de precisió. Que Steve Martin t'ensenyi comèdia o que Carlos Santana t'ensenyi a tocar la guitarra. Sí. És justament el que busquem. És justament el que a mi, quan jo estudiava, em faltava. Perquè jo estudiava lingüística a diverses universitats. Primer a Moscou i després a Barcelona. Després a Madrid, vaig anar a diversos cursos a Singapur, a Londres, a París. I realment sempre era una entrada a la sala, saps? Sense realment conèixer el que t'espera. Sempre era un apropament realment global, molt generalístic. I ara jo vull això i vaig a buscar això. Doncs mira, aquí ens trobarem perquè, clar, jo entenc que la gent que encara s'està barallant amb lo bàsic tenen els problemes que tenen. Però els que ja no ens basem en els records del passat, sinó en la visió del futur, saps el que a mi... Bueno, Masterclass és l'hòstia, perquè Masterclass és l'hòstia. És el top of the world, ¿vale? Que Serena Williams t'ensenyi a jugar a tenis, jo què sé, és que hi ha coses allà que dius, en sèrio, i a casa meva? Però hi ha una cosa que complementa això, que és el next step, que és la gamificació de l'educació. O sigui, jo he trobat una cosa que es diu Yousician. Jo vaig estudiar la carrera de cant clàssic, però jo no sabia tocar la guitarra. I vaig trobar una cosa que es diu Yousician conec la plataforma que dius. El desenvolupar una memòria muscular. Tu imagina't que en un pressupost com el del Grand Theft Auto es fes un joc immersiu total per aprendre anglès, per exemple. No? Pronunciació, fins que no ho dones, no t'obre la porta. Tota aquella ànsia que la gent fa per aconseguir el mono grande, no sé què. Saps? Aquest tema que estàs mencionant, jo patia moltíssim durant la universitat a Barcelona. Saps quin problema jo tenia com a estudiant? Sense ofenses, un rotllo que t'estava insultant durant una hora i mitja de classe que dius, mare meva, què estic fent aquí? Estic perdent el meu temps perquè aquest senyor, amb tot el respecte i carinyo que li tinc com a professor, està fent d'intermediari entre jo i el llibre. I dius, jo no necessito un intermediari, jo sé llegir, soc filòleg, sé llegir el llibre i entendre-ho com a tal, m'entens? Jo no necessito un intermediari per això, saps? Com a vegades la gent intermedia sense necessitat, saps? I clar, ara tenim aquesta gamificació que realment fa interessant el que estem estudiant i ho fa bé, ho fa de forma natural i orgànica, saps? Perquè nosaltres, al final, som tots nens. Fins a... Tota la vida som nens. Llavors, clar, necessitem jugar. Saps? La veritat és que necessitem jugar. I si, a més, estem aprenent alguna cosa, llavors, super, ho tenim. Llavors, hem arribat a aquesta cosa que jo prefereixo denominar precisió, saps? És una precisió cirúrgica a l'hora de treure informació de forma intel·ligent, fàcil i precisa, saps? És com, ara vull estudiar això, ho tinc. I realment m'estalvia temps. Sí. O sigui, ho hem medit amb un músic que vam fer els dos la carrera de, tot el conservatori i tot. Ell va fer guitarra i jo vaig fer cant líric en aquell moment, que es va anar convertint en d'això. Però, clar, jo sé les 10.000 hores que et costa arribar a un nivell... Què passa? Que tu només amb 1.000 hores, segurament,
doncs ja diràs, hòstia, este tio i tal. Molt poca gent notarà la diferència entre les 1.000 hores i les 4.000 hores, però tothom notarà la diferència de 10.000 cap a dalt. Però són 10.000 hores de les antigues. Si tu pots... Perquè, clar, quin problema em trobava jo? Que a mi YouTube, amb els tutorials, jo ja podia fer-me una masterclass amb el Mark Knopfler o amb l'Elvis, però no podia aplicar-ho. Aquí hi ha un terreny a explorar fabulós. Molt bé, endavant. Disculpa, escolta, estàvem parlant del sector educació, perdona, que jo m'he anat d'olla i teníem més o menys un ordre del que anàvem a parlar. I això com s'aplica a la formació online? Sí, hem perdut l'àudio, un segon. Hem perdut l'àudio. No t'estic sentint. Hem perdut l'àudio. Un segon, deixa'm veure què pot estar passant. Tenim a la sala... Sí, hem perdut l'àudio. No entenc què pot estar passant. Entenc que a mi se m'està sentint. Algú pel xat pot confirmar que se m'està sentint a mi? Tenim ara mateix el xat... Sí, se'm sent a mi, La Olga ens ha dit que sí que em sent, però hem perdut l'àudio de l'Àlex. A mi sí que se'm sent, sí. Molt bé, tenim el Josep Ruaix en sala, una celebrity. El Josep Ruaix és un fora de sèrie. Sí, aquí ens pot quedar la cosa de sortir i tornar a entrar, perquè jo et veig desbloquejat. Un segon, vaig a mirar-ho des d'aquí. Mira, et vaig a fer un moment participant i ara et torno a fer presentador. A veure si canvia alguna cosa. Hem perdut l'àudio, és estrany, perquè tot anava bé. Aviam si puc. Està tot obert. No sé què pot estar passant. Actualitzo els settings, a veure... He actualitzat els settings, no ho entenc. Un segon, aviam, deixa'm veure què pot estar passant. Jo crec que tenim... Vaig a fer un moment presentador al Quico, a veure si ens pot ajudar. Faig el Quico presentador un segon per veure si ens pot ajudar per dins a solucionar el problema. No sé si és un tema de Bluetooth, alguna connexió de Bluetooth. Tenim el Quico a la sala de presentadors. A mi em sents? Sí, el Quico el sento. No sento a l'Àlex. Hem perdut el seu àudio. Crec que el més normal seria, Àlex, surt un moment i torna a entrar o reinicia l'ordinador. És alguna cosa del Bluetooth o de la connexió d'àudio. Crec que serà el millor perquè no puc fer més del que estic fent. Jo tinc desbloquejat, estàs amb tot desbloquejat. Aquí em diu reiniciar la sessió de l'usuari, et vaig a reiniciar, a veure si ara... Un segon. Quico, gràcies per l'assistència. Bueno, aprofito la benentesa per presentar-vos el Quico. El Quico és el... Mira, ja el tenim aquí, l'Alexander és centrant. El Quico és el nostre director d'operacions, tot el tema del back-end, tot el tema del gestor de llistes, autorresponedors, botons de PayPal, etc. Com vosaltres podeu veure, bueno, tu mateix els hi pots dir alguna cosa, aviam si a l'Àlex el puc desbloquejar. A veure si l'Àlex ara està apareixent. Ara sí. Ara sí. Bé. Molt bé, gràcies. Gràcies, senyor. Gràcies. Moltíssimes gràcies. El Bluetooth té això. A mi em passa tot el rato amb el cotxe a la que canvies d'una cosa a l'altra. Molt bé, cap problema. Problemes tècnics. Ho sento molt. Endavant. Estàvem en el tema de la formació online. O sigui, veiem el somni, però això com ho fem? El que has dit, que m'ha agradat molt que has dit, bàsicament vas comparar les hores d'abans i les hores del nou modus operandi del sistema educatiu. Perquè realment aquesta hora d'una generalització de la informació, quan realment no saps de què parla la persona,
ni a priori ni a posteriori a vegades, perquè dius, què he dit? No entès res, necessito repassar llibres, saps? O sigui, realment aquesta hora, el valor que té és com, no sento, és com, no sé, amb què comparar, segurament és com un, no sé, el menjar dels astronautes, saps? Quan una píldora que porta tots els microaliments necessaris o et pot menjar un steak tartar, una amanida i no sé què més, saps? I encara estàs buit. Vull dir que ara mateix, amb aquesta precisió quirúrgica de la informació que podem transmetre directament a dins del cervell de la persona, amb això podem arribar molt lluny, molt lluny. Soc molt positivista perquè jo crec que la gent és bona. Jo generalitzo i penso que això és molt bo, però òbviament ho hem d'aprofitar molt bé perquè amb aquesta precisió quirúrgica també sortiran coses que no cal fer. Vale? I amb això insisteixo, no cal diguem-ne menysprear el poder de la informació errònia i hem de seguir uns filtres. Realment hem d'establir unes pautes de filtrar la informació. Amb això, òbviament, ens ajudarà l'empresa bona, i amb això ens ajudarà el govern bo, perquè, òbviament, coneixeu, n'hi ha estats que fan política que no ens agrada, la gent lliure, n'hi ha empreses que volen estafar, i amb això hem de cuidar molt. Per exemple, nosaltres a la Cambra de Comerç, que no he dit res, però nosaltres representem justament això, el filtre. Nosaltres, com a cambra, fem de filtre. Si el teu fill vol estudiar a una bona universitat, nosaltres podem recomanar una bona universitat o una bona formació online o el que sigui, no? El mateix amb les persones, amb les empreses i els governs també, perquè a dins del govern també n'hi ha persones i persones. Llavors, això jo crec que és el més important ara mateix. No ens hem d'oblidar de filtrar tot aquest corpus d'informació que ens arriba a dia d'avui, perquè visquem en una economia d'informació i aquesta informació és molt interessant filtrar-la, conèixer-la, els orígens. Jo, per exemple, vaig muntar diversos restaurants i jo crec que inclús hem estat a un, per exemple, ahir a Barcelona, no? Què passa? N'hi ha una persona ahir, Fran, la gent la coneixerà, que bàsicament ell és el cuiner del producte. Ell va heredar aquesta cuina del Santi Santamaria, que va obrir a Sant Celoni, al Can Faves, no? I aquesta persona deia, jo com a cuiner haig de cuinar molt poc. Jo el que necessito realment saber és com es diu? La procedència. La procedència de la matèria prima. Perquè la procedència de la matèria prima, jo haig de conèixer el pescador que realment em porta el peix, m'entens? I per què explico això? Perquè hem de cuidar la informació de la mateixa mena. Saps? La manera d'investigar d'on surt la informació, aquest mètode ho hem de tenir incrustat. Perquè si perdrem el rastre de l'origen de la informació, podem patir una mica, saps? Hem de filtrar això. Hem de cuidar molt l'origen de la informació. Per això crec que és bo, per exemple, una entrevista com aquesta. Per què? Perquè la gent pot realment buscar a tu, a mi, a tots, què fem, què hem fet. Jo soc una persona molt pública, llavors totes les coses que faig normalment es publiquen, saps? Pots mirar i estudiar. Jo per això dic que, tornant al tema de la nostra conversació, no cal ignorar la procedència de la informació i el ponent
en aquest cas. Si em permets fer-te una puntualització, perquè jo em passo totes les setmanes intentant oferir valor i la veritat és que aquí del que estem parlant és de dir, escolta, el que condueix, el que decideix, el que paga, el que és a últimes, el màxim especialista en el tema que tracta, no pot conduir a cegues de dir no sé qui em dirigeixo, no sé qui és la meva audiència. O sigui, i fixa't com amb la comptabilitat, una cosa que entendrem tots. Si tu no entens els números i estàs palmant, la solució és canviar de gestoria o aprendre a entendre els números. Llavors, una cosa que a partir d'ara ja no és, bueno, ja ho anirem fent, s'ha de fer. Mira com hem corregut tots a adaptar-nos al Zoom, no? Per poder moure'ns. Aleshores, ara ja és... el nom del joc es diu velocitat. Qui ho aplica més ràpid? Qui ho aplica més ràpid? Qui aprèn més ràpid que la competència? Un client acaba d'aterrar ahir a Los Angeles i el primer que ha fet és enviar-me una foto d'una portada d'una revista Forbes amb els 10 nuevos millonarios por el coronavirus. Troba una nova solució, adapta't i aplica-ho més ràpid que els altres. La velocitat és una de les coses noves que hem de... Saps? Jo, per exemple, quan parlo amb la gent sobre el tema de pel·lícules d'avui i les pel·lícules de fa 10 anys, no sé si us heu fixat en el canvi de frames, no? Ara, una pel·lícula nova que surt a 2019, a 2020, és un constant canvi. No hi ha Per què? Perquè el targeting d'aquesta pel·lícula és gent jove. I aquesta gent, el canvi molt ràpid d'informació, el poden agafar molt més fàcil que nosaltres, diguem-ne, no? Llavors, són més ràpids. I llavors, la gent ha d'accelerar una miqueta perquè es pot prendre decisions més ràpids. Els fons d'informació es pot comprovar. Tot serà una miqueta més transparent. Òbviament, amb la transparència de dades, el que arriba és que la privacitat deixa morir. Vull dir, comença a morir, perdó. El tema és que la privacitat comença a ser una cosa de luxe, saps? I és un tema que no cal ignorar. Ara mateix la privacitat comença a costar molts diners perquè jo crec que la majoria de la gent encara ignora aquest fet, saps? Ells pensen que tenen vida privada quan realment Amazon està escoltant les seves converses, encara que sigui per intel·ligència artificial i no n'hi ha una persona com en aquestes pel·lícules de James Bond que està escoltant, saps? Així com, què estàs fent, no? No, ho fa la màquina, saps? Ho fa la màquina, està escoltant. I tot el rastre de Google, del que has vist, del que has fet... Sí. I està aprenent sobre tu. I quan aquesta màquina ho sap tot sobre tu, la teva privacitat no existeix. Ja està. És que a l'Amazon és irresistible, perquè tu t'acabes de comprar una guitarra i llavors et diuen, hòstia, s'acaba de comprar una guitarra. Vols un pack de 10 pues superguapes per €1? Porte gratis, si te quedes con el Prime. No pots dir que no. Bé, home, si no t'agrada la guitarra, no, però em refereixo a qualsevol altra cosa que hagis comprat. Sí, però la gràcia arriba quan estàs tocant la teva guitarra que vas comprar fa dies, no? Després es trenca una corda, l'Amazon Echo ho pots sentir i et fa un missatge dient, escolta'm, t'acaba de trencar una... Compra una. És que és el problema, que la gent pensa que la tecnologia ens arriba gratis. No, el cost de la nostra privacitat ho estem pagant. Llavors, molta gent està guanyant gràcies a quitar-nos la privacitat. Però no vull dir que això és dolent, no vull dir això. Jo crec que la transparència, en general, aporta més beneficis que pas, saps, coses negatives, diguem.
I amb això què vull dir? Tornant altra vegada al nom de la nostra conversa, no cal ignorar que la privacitat serà el més car del món. La privacitat, una illa deserta on tu pots estar amb tu mateix, amb ningú més, això costarà molts diners. Llavors, jo treballo en el sector, diversos sectors. Treballo amb governs, treballo amb financers i soc accionista en diverses empreses que realment el que fan és ajudar justament amb això, amb el tema de privacitat. Per exemple, una de les empreses fa tota la gestió de iots i resorts de luxe i realment estic notant bastant com aquesta branca de la meva feina està creixent. Ara, amb el Covid, amb els 3 mesos de tancar-nos a tots a casa, aquest sector no ha parat, perquè tu pots ser-hi al teu iot al mig del mar. Això no està prohibit. Saps què vull dir? És un tema així. I clar, costa molts diners, però estàs fora de lo global. Estàs absolutament, saps, lluny de la legislació de quarantena, de tot. I això costa molts diners. No sé si m'he explicat una miqueta en aquest sentit, saps? Bueno, estem invertint el 80... S'ha marxat la llum de... Espera. Saps Es fa de nit, perdona. La llei de Pareto, no? Que diu que el 20% de les accions generen el 80% dels resultats. Doncs nosaltres estem al revés. O sigui, dient, home, si en un moment, no sé, per exemple, jo no sé si encara està a sala perquè, clar, el Josep Ruaix està a sala, sí, el Josep Ruaix el tenim a sala. En un moment donat és un exemple perfecte perquè ell no ens necessita. Sí, ens està donant classes. És que ho fa superbé, les paraules que toca, com ho juga. Quanta gent es compra un curso de piano o el que sigui? I quanta gent és superbon pianista, clar. Ja. Tu pots veure el potencial, però fer-ho no és tan fàcil. Escolta'm, si passem del tema formació, que jo crec que és un tema que ja hem parlat, a veure, vaig a mirar els meus apunts. Sí, precisió, formació online 100%. I sí, un tema que uneix el tema d'empresa, govern i formació. Escolta'm, flexibilitat del moviment. És un apunt que tinc jo aquí. Clar, mira, respecte a això, jo com introdueixo això? Mira, jo he baixat a Vinaròs, que teòricament estic fora del que podria fer. Tothom em diu, però estàs boig. Dic, escolta, jo haig de cobrar les meves deutes, si no, avui m'ha vingut un castanyasso de nòmines i d'impostos i demà em vindrà la visa. I jo què faré? A mi no m'han rebaixat el telèfon ni res d'això, no? El meu circulant segueix estant allà a tope i, vale, hem volgut aguantar, no hem fet cap ERTE, no hem fet res, però, escolta, nano, que estem aquí fent un esforç. I caminava pel passeig de la platja i veia com uns urbanos li demanaven documentació a uns obrers que hi havia allà fent no sé quina reparació. I la platja plena! Estem sonats. Què passa, tio? Però davant, o sigui, he estat pensant de fer una foto de dir això, és de portada de diari, o sigui, com pots estar demanant-li papers a gent que intenta tirar endavant? No eren Núñez i Navarro, era una empreseta de reformes. Això és carregar-te les bases del teu país, o sigui, sí. Com ho farem, això? No ho sé. Escolta, m'has tocat un tema una miqueta així, saps? Que necessitem tractar a nivell govern. Però jo ho deixaré per a l'últim perquè és un tema que realment ara està molt vigent i jo que estic treballant amb diverses persones del govern de diversos països, de fet,
ho he estat tractant i ho he estat sentint a diverses ponències. A Espanya realment ens estem carregant el negoci de moltes fórmules i la digitalització serà una resposta. Perquè al final la gent començarà a entendre que, escolta'm, si físicament ens estan posant tantes traves a l'hora de fer negocis, si ho fem offline, clar, escolta'm, però això genera un problema, o sigui, un altre problema a la bancarrota incipient, que és que si tu, una persona com l'Amancio Ortega, fa un negoci tradicional, és un negoci tradicional de botiga, si no estàs a la bona cantonada no pots, i el preu de les peces i tal, però clar, si jo ho faig online, 100%, no tributaré aquí, clar. O sigui, jo, per exemple, sí, és el problema. La deslocalització d'empreses és obligada, o sigui, m'obliga. Has dit una cosa molt... El telèfon a 100 euros o a 10.000? No, compra-la a 10.000, que aquesta marca m'agrada més. No té cap sentit. Has dit una cosa que jo vaig tractar en un escrit que vaig fer, que es diu The New World Disorder, que estava jo parlant de dues coses, que era el govern global i el sistema d'imposició global. Justament arribarem tan lluny que no es podrà fer negocis sense pagar impostos, però aquests impostos seran globals. És el problema que el govern ara no s'estan posant d'acord a nivell global, però es posaran en quan tinguin tota la digitalització, diguem-ne, feta. Perquè justament en el món empresarial el que passa és que quan tu al carrer no pots obrir, perquè és molt difícil, molt car, el que sigui, però tens la botiga Shopify i pots fer dropshipping i coses que realment no necessiten de tanta inversió, tu, òbviament, aniràs pel camí fàcil, no? I el govern et tindrà molt, molt fitxat perquè tu no pots fer Shopify sense enregistrar el teu DNI, el teu número d'impostos, no? No pots. El teu DNI és el número d'identificació fiscal, al final, saps? No ho utilitzen per conèixer el teu caràcter. El govern necessita fitxar-te com una eina per cobrar impostos, no? Clar. Qui està pagant? Llavors, imagina't, ara tu estaves amb zero patatero, no tens negoci, no tens res, però ara pots obrir un Shopify durant 3 mesos gratuïtament, no? I has de posar les teves dades a dins de la plataforma. Aquesta plataforma serà intermediari entre el sistema impositiu, diguem-ne, i tu. Ells no deixaran que tu no paguis impostos. Ells no podran deixar-te fer això que passava abans amb el negoci offline, perquè ja saps, no? Llavors, si parlem de l'empresa, tot el procés de digitalització per a microempreses, petits comerços i autònoms faran que tot aquest negoci del món gris, món més fosc, arribarà a un món molt més transparent, molt més blanc, en el sentit de gestió financera i d'impostos. Tots pagaran impostos, tots. Llavors, aquí arriba el que vas dir tu. Quina fiscalitat puc elegir ara? Moltíssima gent dirà, si em monto un negoci online, jo vull Estònia, saps? Perquè a Estònia, al final, jo pagaré no sé quants % d'impostos, no? I comparant amb Espanya, em surt millor. Realment, el govern s'adona d'això. Qualsevol govern dirà, escolta'm, tenim un problema. Houston, we have a problem. Aquest senyor que viu a Catalunya vol muntar la seva empresa a Estònia i passar totes les vendes a través d'Estònia. Estem perdent un client. Saps? Llavors, això és... Una proposta de valor és com la liberalització dels mòbils. A Espanya, quan només hi havia Telefònica, cobraven el que volien.
com ara amb les energètiques, que és el que ho sosté tot. Jo ho privatitzo i així mantinc el monopoli i puc pagar els meus col·legues. Però fixa't una cosa, és que estem parlant de que aquí hi ha alguna molt important en el mig de la taula, sí. Sí, és un tema per tractar a nivell governamental, a més, a nivell internacional, o sigui, que tots els països es posin d'acord, saps? I és un tema molt, molt rellevant ara per a ells, per als governs, saps? I ho estan tractant, perquè, òbviament, amb el tema de Covid s'han posat les piles. Ara mateix, tots els processos que teníem nosaltres amb 5 anys vista, ara és un any, saps? En un any s'accelerarà tot el tema d'introducció d'eines tecnològiques per a tots els processos. Jo, per exemple, ahir vaig sortir al carrer per fer un superet fàcil, no?, amb amics. Home, el codi QR en lloc de la carta a la taula, saps què vull dir? Ara mateix, solament ens falta que per llegir la carta tu fas, saps, escaneges el codi, després has de ficar el teu e-mail, no?, i ells després t'envien informació. O sigui, realment han digitalitzat un procés de donar-te la carta físicament amb un procés molt més intel·ligent, però ja existia des de fa anys. Però ara, amb l'excusa, diguem-ne, per algú no és excusa, però amb un pretext, diguem-ne, imposició de normes sanitàries, ara tots els restaurants ho faran. La digitalització que ens espera després de Covid serà brutal. Serà molt més ràpida del que teníem previst. Obligats. Al final, clar, molta gent em diu que pesat ets, i té raó, perquè, escolta, els emprenedors el que tenim és capital emocional. O sigui, anem de fracàs en fracàs sense perdre l'entusiasme. I de tant en tant la fots fora del parc. Saps? Perquè jo no penso en tots els strikes que fallo. Penso en que si la foto guanyo. Saps? Llavors, i tothom creix d'aquesta manera. O sigui, el que passa que, clar, arribes a un nivell d'èxit que després, com un cotxe nou, decreix l'interès, decreix la il·lusió i el nou nivell d'èxit, la nova il·lusió és el nou camí a recórrer, no? Llavors, clar, cadascú està on està o fa el que fa, no? Però sí, m'agrada molt la visió que planteges. I tu que ho veus també des d'una visió pública, és algo important, no? Perquè jo ho veig només des del sector privat. Bueno, tenim alguna cosa en sector públic, però, clar, com que ells, diguéssim, que funcionen a la seva manera, saps? No és molt el meu estil, perquè jo crec que ara 2 reunions per fer una cosa que es podria fer en la primera trucada, videotrucada, que és entrar a fer, ja està fet. I a la següent reunió ja és per veure resultats reals i hem de fer una trucada per fer una reunió i després fer la reunió per dir, bueno, hem quedat dit que farem això, sí, i llavors farem una altra reunió al cap d'una setmana per dir, ja ho hem fet, ai, espera, que em falta una cosa, no sé què. En tots els processos, tota l'estona. I, evidentment... Per què sempre l'empresa i els emprenedors eren més ràpids que el govern? Per què? Justament per el que estàs explicant. Perquè imagina't, si ara ens posem tots d'acord amb 2 videotrucades i el govern ha de fer 3 reunions formals, saps? Convocar les reunions, invitacions, parlar dels resultats. El vídeo del Clarkson, del Top Gear, que compara els millors cotxes fets pel comunisme. Unes carraques amb uns frenos de tambor de 1.500 quilos, que allò no ho pares, xaval. El millor, el que guanya tota la competició, és un Lada Niva. Llavors, que ells cobren plogui o nevi,
que no era mal cotxe, és el millor que ha fet el comunisme mai. Però que plogui o nevi, que ells cobraran, que ells els diuen no, que estamos en fase 2, déjate, que cobraran igual, plogui o nevi, que els hi és igual, que tots els funcionaris estan agafant baixes. La policia local del meu poble són 19 i 8 estan de baixa, de llarga duració. Vull dir, per què? Perquè ningú els pot fer fora, perquè ningú els hi pot dir, tio, tu què has fet aquest últim mes? Aviam, deixa'm que et controli la productivitat. No. Llavors, el comunisme és el que enfonsa tot. Que no hi hagi control de productivitat, que no puguis fer fora a una persona, que és un problema, perquè ja em diràs, tu sí, jo faré fora algú que em funciona. Ni de conya, amb el que costa... Bon, em permets corregir-te perquè jo vaig néixer a l'antiga Unió Soviètica i realment nosaltres a la Unió Soviètica mai diem que hem arribat al comunisme, sinó a un socialisme avançat, saps? Jo no uns matisos molt importants, perquè el comunisme ho teníem solament a dins del Kremlin, saps? Perquè ahir es compartia tot. Però la gent normal del carrer teníem la idea de que el socialisme ha avançat quan tots són iguals i tot això. Bueno, jo no sóc comunista, no sóc pas comunista. Si faig política, faig centrisme, o sigui, prefereixo no caure en extremis, no? I el tema és que ara mateix tenim totes les eines de control de qualitat de la feina de la gent. Ara mateix, no sé si ho heu vist, però Microsoft s'ha enregistrat un patent sobre la productivitat humana. Parlo de Microsoft com el més gran de tots, perquè al final ho és, a l'hora de productivitat i processos de les empreses i de tot. Ells què han fet? Primer, han facilitat tot el tema de criptomonedes. Ells volien que la gent comenci amb el tema de criptomoneda com a pretext de formació financera per a la humanitat, perquè al final el que ha fet el cripto és fer a la gent interessar-se a base de criticar el seu govern, a interessar-se en l'antisistema, però un antisistema financer. Llavors, van llegir, van estudiar, van veure com funciona la cripto. Però és una còpia del sistema financer normal. Normal vull dir, tots són normals, però en aquest cas és simplement una còpia digital del que teníem nosaltres des de segles. No? I què passa? Que ara mateix, amb tot això, ells estan introduint un sistema, ho estan patentant almenys, però arribarà el moment quan ho posin en pràctica, que bàsicament vigila a través dels sistemes que estan al teu cos, que pot ser el mòbil, el teu rellotge, tot el que té sensors, què fas i amb això calcula la teva productivitat en relació amb el teu lloc de treball. Imagina't. Això per a mi, és esclavitud, però a més, realment és una eina que han desenvolupat, que han patentat, que posada en pràctica significa que tu cobraràs les hores reals del teu treball. O sigui, ja no podràs procrastinar. La procrastinació simplement significarà que no podràs omplir el teu cash flow. Ja està, no cobraràs. Simplement. I saps quan arriba això? Justament amb la flexibilitat de moviment. Tu, per treballar, ja no necessites postos de treball. Per exemple, jo ara estava mirant el tema de les universitats, etc. Ja no cal anar a classe, ja no cal anar a l'oficina. Però llavors sorgeix el problema, perdona que tinc aquí una tempesta impressionant, mare meva. Aquí a Sant Cugat, mira, que és difícil. Tinc el vent fort, espera que tanco la finestra un segon. És un luxe poder parlar d'aquestes coses amb gent que sap del que parla. Les operacions... Imagina't. Perdó, Imagina't, ara,
tu, com a propietari de l'empresa, tens, potser 700 persones, no? No, Com controles tu aquesta gent? Com controles tu la seva productivitat, realment? Saps? Clar, és que jo... I una cosa que també... És el problema. Sí. Jo amb tota la business intelligence, amb tot el CRM, amb encastar-ho amb la part de facturació, que ja va amb tot el tema d'estocs i tot això, i disponibilitat d'agents i tot això, al final, de tot, i quan ho aconsegueixes, treus una unitat que és preu hora. Preu hora. Si arribes a preu hora... Preu minut, preu segon. Sí, perquè depèn, no? Perquè, clar, com ho parteixes? Comptes el transport o no? Ara no n'hi haurà de transport, depèn. Però al final imagina't. Per exemple, perdona, el que has dit tu, vull donar-li uns matisos. Imagina't, per exemple, un exemple molt fàcil, en un restaurant, no? Tens una persona que és una gestora de la teva sala, no? Quan el restaurant està ple, està, òbviament, ahir preocupada amb les coses, no? Està treballant. Quan el restaurant està buit, aquesta persona normalment el que fa és trucar a la seva amiga o sortir a fumar. I clar, després tu li dius, escolta'm, jo m'he fixat que el meu negoci no funciona massa i tu has estat més hores fora que a dins. I la gent ho pren com a una ofensa. Però la realitat és aquesta. Ja, és que el que ens toca fer els empresaris és assumir el risc per tots, tenir paciència per tot, però... I rebre gràcies de ningú. Clar, bueno, si algú ho aconsegueixes, a sobre eres, hombre, la Mancio Ortega que no paga impuestos. Paga 400.000 nòmines al mes i no paga impuestos. Ningú et considera una persona que està tirant del carro, des d'inici. Ningú et considera una persona que li fa factible cobrar una nòmina. No ho pensen. Però ara mateix, amb la digitalització, saps el que arribarem a tenir? Tindrem justament l'autoresponsabilitat justificada pels euros que cobres per cada cosa que fas. Saps? Una participació del risc, o sigui, no és jo assumeixo tot el risc, jo i els meus socis assumim tot el risc i vosaltres, passi el que passi, fijo que cobreu. No, tu també tindràs una variable de risc. Exacte. Es lo que hay. Porque si ahora el señor este del Falcon decide que no podemos actuar, no, prohibido, que yo lo voy a pagar. No, oye, lo vamos a pagar un poquito entre todos. Ja està. M'entens? Això està bé. Jo per això dic que jo soc positivista en aquest sentit. Jo veig moltes coses que la digitalització ens permetrà fer i canviar. I a les empreses també, ja t'ho dic, o sigui, com abans parlàvem de la flexibilitat del moviment de les persones i, òbviament, la gent estarà més contenta treballant perquè ningú ha d'estar a sobre excepte la seva voluntat de fer coses, saps? O sigui, si tu vols fer alguna cosa, fes-ho, munta la teva empresa, treballa per algú, col·labora amb la gent, fes cooperatives, fes el que vulguis, però realment cobraràs per el que has fet i no per el que has dit has fet. Saps? El que has dit has fet és que això ja no funcionarà, perquè tindrem proves digitals de tot, saps? Per exemple, les agències de màrqueting cobraven per hores, no? Però aquestes hores estaven totes gravades, saps? I llavors, quan feien informe, tu no podies dir-los que no havien treballat, perquè tenen un informe exhaustiu de totes les hores i feina que han fet per aquestes hores i, saps, per les hores. Un exemple molt clar amb el CRM, en el nivell que estem nosaltres a CRM, que evidentment tenim un marge de millora brutal, és, per exemple, discursions per comissions. Que 2 agents o 3 agents discuteixin per una comissió i diguin, hòstia, no, que això ho vaig tancar jo. Ja, però mira, X agent li ha enviat
45 mails al llarg de 3 anys, diverses notes de trucades, l'ha trucat no sé quantes vegades i tal, i llavors podem realment dirimir aquella situació d'una forma empírica a la dècima. O sigui, podem dir, això s'ha partit en 3. O mira, 3, però tu una mica més perquè has tancat tu, saps? Bueno, depèn de com nosaltres internament valorem. Jo valoro molt el tancament, perquè presentar... Always be closing. S'ho pot fer tancar, firmar-ho, número de compte, firmar, això no ho pot fer gairebé ningú. Llavors, això jo imposo que s'ha de pagar més. Per què? Perquè si no la gent diu que jo també participo. Perquè és més important per al resultat financer de l'empresa, al final. És que el 100% del resultat és allò. Sí, el lloc de Wall Street, el lloc de Wall Street, te'n recordes, no sé si la regla de ABC, always be closing, i és això. Justament tancar les vendes és el que ens permetrà fer millor les coses, no? Però, és que si no podem mira, ara tindrem unes eines que seran live loggers. Live loggers bàsicament seran les eines que permetran un informe exhaustiu de tot el que has fet, saps? O sigui, les hores que has utilitzat per arribar a un resultat i podrem fer ratings dels nostres col·laboradors molt, molt precisos. I això estic parlant de 5 anys vista. O sigui, màxim 5 anys tindrem un informe exhaustiu de tota la feina feta pels nostres col·laboradors. Home, jo ara ja puc extreure coses, L'únic àmbit on no ho tindrem públicament, no ho compartiran, és el govern. Home, clar. Però que si volen no entreguen factures, home, que juguen amb una altra lliga, és el que et dic. Perquè imagina't, el meu somni... No sé com denominar-ho, és aquest rotllo. És el que tu estàs dient, meritocràcia o no li vols dir comunisme, digue-li... Meritocràcia digital, però amb un foscor total sobre el que passa amb els nostres impostos. És el que hem d'evitar. Escolta'm, jo veig a Olga, que està fent una pregunta. Jo crec que podem respondre a això, no? Es poden fer preguntes referents al tema, diu Olga. Mira, ara el que faig és, ho mostro aquí a pantalla amb el vostre permís. Jo crec que... No, les preguntes estan aquí, disculpa, és aquí. Sí, al xat, no sé... Al xat, perdona, disculpa. No, que he obert el... Sí, Olga, si ens estàs escoltant, sí. Les preguntes són benvingudes. Sí, i tant, i tant. Disculpa, m'ajudarien a desenvolupar una miqueta més el tema. Val, de totes maneres, un segon, les llegeixo. Ara sí que crec que puc mostrar-les, no? Perdona, és que estem... Aviam, aquesta, per exemple. Ara sí. Sí? Es poden fer preguntes? Sí, molt bé, perdona, aquesta és la que ja havíem vist. De totes maneres, ha fet falta un guia. Josep Roaix? A tu sí, Enric? No, perquè estàvem en el moment que hi ha hagut el tall. Val. Sí, gràcies, vale. Doncs sí, no hi ha pregunta. O sigui, hi ha preguntes... No, està escrivint, Olga, està escrivint ara. A veure si... Sí, ho estic veient al xat, no? Esperarem, Olga, la teva pregunta, sisplau. I volia compartir un arxiu que tenia aquí a la presentació, suposo que és aquesta. Sí, ja el tens. Podeu veure tots? Sí. Sí? Sí, espera, minimitzaré d'això mentre que es pugui veure tot. Val, ja ho tens a pantalla completa. Super. Veieu que tenim aquesta call to action aquí dalt, Queden 21 minuts perquè s'acabi aquesta call to action. Podríeu reservar paquet d'hores. Si ja teniu la cosa més o menys decidida i tal, aquí ho podeu fer ja per disparar i aprofitar l'avantatge del mercat. Val? Endavant, Àlex, disculpa. Sí, mira, tinc una pregunta. Com a gent del sector empresarial, com veieu el tema del teletreball? És a dir, treball a distància. I com i quan penseu que s'introduirà al món de l'empresa? Gràcies per la pregunta. Jo crec que ja està introduït. El tema ja està introduït. Sí. Almenys
almenys jo crec que està incrustat a la nostra forma de pensar ara mateix, després del Covid, ho tindrem molt, molt present en tots els àmbits empresarials. Perquè, bàsicament, teletreball serà la nova fórmula del treball. O sigui, l'empresa no podrà viure sense teletreball. És que serà així. Jo, com ho veig? Ho veig millor que el treball a l'oficina. Jo penso que amb el 5G, que encara no ho hem... El teletreball farà canviar els horaris establerts de botigues, escoles i serveis. Sí. Absolutament. Òbviament no canviarà el nostre cicle normal de la vida, saps? O sigui, necessitarem les hores de dormir, etc. Però flexibilitzarà moltíssim a la gent. O sigui, si tu al final pots fer la teva feina amb horaris teus, com ets tu, no? Alguna gent no dorm a la nit, perdó, perquè li surt treballar millor o estudiar millor. Això ja no serà castigat, no serà cosa anormal, diguem-ne. Llavors, clar, les botigues, mira, una bona cosa aquí, canviarà els horaris establerts de botigues. No, jo crec que les botigues es convertiran en magatzems. Sí, simplement, on aniràs a buscar la cosa, sí. Simplement serà serà una botiga, un posto on aniràs a recollir. Perquè al final, estem visquent un moment ara mateix, que jo l'altre dia ho estava explicant, a nivell tecnològic, a l'iPhone, a l'últim iPhone i molts Androids, no? Poden fer una imatge 3D. Sí, aquesta càmera, justament aquesta càmera, pot fer una imatge 3D del teu cos. Mira, fixa't una cosa. Amb tota la memòria i tot el full d'any i tal, amb estabilitzador amb logaritme 1.400 o 1.500. Val? Aquest, el bo, l'11 Pro. Vale? El primer dia me'l vaig comprar, 1.500 pavos. Amortització a 2 anys, que durarà més, 750 a l'any, dividit entre 10, 12, 50 euros al mes. Per setmana, 12 euros a la setmana. Per dia, què em costa? I l'utilitzo tot el dia. Ja gairebé no hi ha res que no pugui fer des d'aquí. Bueno, exacte. Alguna cosa del banc i tal, però bueno, per això estarà solucionat aviat. Llavors, com et pots gastar 30 euros amb un gin tònic i dir que això és car? És no tenir clar com estàs invertint els teus recursos. Exacte. Però fixa't molt a el que realment enllaça aquest dispositiu al món de la compra-venda. Imagina't la càmera que té la capacitat de fer l'imatge 3D del teu cos i realment amb això ja no necessites anar a provar la roba. Ja ho pots fer des de casa. O sigui, perquè tens un model virtual del teu cos i la botiga realment el que necessita és accés a aquesta informació. Llavors ja pots provar-te la roba que vulguis i simplement fer clic i comprar-ho. Saps? Sí. I després recollir-ho. Pots elegir. Si vols fer un passeig pel Passeig de Gràcia, per exemple, on a cantonades tens ahí magatzems, perquè no són botigues, no són, saps? Són magatzems. Entraràs a un dels magatzems per recollir les teves comandes online. M'entens? Llavors, és això. Molt bé. I el que estem parlant, o sigui, els horaris aniran canviant, els horaris al final jo crec que s'ampliaran perquè tindrem accés a les coses 24 hores, perquè amb la digitalització dels processos en molts aspectes no necessitarem presència física de les persones,
Vale? Llavors, el magatzem realment seria una cosa d'entrar i sortir sense gent. No sé si heu vist la botiga d'Amazon sense personal, quan tu entres. No sé si has vist això, no? No ho podríem ensenyar, si vols, però sí, és com... Ara no sabré trobar-ho ràpidament, però Ale, realment, una si cosa. busqueu... Una estimació, perquè jo sé que en saps. Quins números, perquè encara no s'ha tancat trimestre, el segon quart no s'ha tancat. Llavors, quins números presentaran aquest segon quart al Amazon? Uah! Perquè ells han anat a full, pa. Ara mateix estem visquent un procés amb Amazon que és així. Vale? Però en quant això s'agafi a la gent que encara no ha utilitzat Amazon i que encara n'hi ha, molts, però quan aquesta gent que fa créixer l'estoc d'Amazon comença a ensenyar als seus amics com funciona i tot això, això va més, sí. Va molt lluny. Llavors, jo no sóc aquí partidari de recomanar on invertir, no? Però si tu ets empresari, no ignoris aquest fet. A l'Amazon, al final, és un magatzem, és un sistema de logística, no és una botiga online, saps? És una plataforma de serveis per a botigues online i la gent que vol digitalitzar els seus processos, però el sistema de logística, per exemple, entregues en una hora i coses que fan amb logística, és el nou procés, és la nova realitat. Sí. Llavors, Olga i Montse, crec que he pogut realment contestar les preguntes. La primera pregunta, òbviament, ja està incrustat, ja ho tenim, i segon, jo crec que estaríem anant al 24 hores sense persones en moltes intervencions amb les botigues, saps? Sí. Molt bé, la Olga diu, sí, gràcies. Molt bé. No, sí. És un exemple claríssim, Amazon. És un exemple on tothom inverteix en les grans posicions d'immoble, el Passeig de Gràcia, les grans cantonades, Piccadilly, tal, no sé què, i aquest senyor dona cap a l'altra banda i els altres. Sí, el loco de la web. Sí. Doncs ara aquest tio és l'amo del món, eh? Només poden abatre'l les farmacèutiques, que ja són el Darth Vader, no, diguéssim. Jo me'n recordo quan Monsanto va ser comprada per Bayer. No sé si coneixes la història darrere de Monsanto, que és el Darth Vader total. El Darth Vader total. I llavors arriba l'estela de la mort i ho compra. Arriba tot això i ho compra. Vale? L'emperador aquest, el Sith, no? Arriba i li diu, Darth Vader, et compro. I Darth Vader ja està, saps? El Star Wars total, perquè ho estem visquent ara mateix i ningú s'acorda de Monsanto. Quina és la campanya de màrqueting més gran de la història? El coronavirus, tío. Sí, hay que cerrar. ¿Qué vale el mobile cerrar? 50 kilos, pum. Campaña en todo el mundo. MotoGP, a ver, ¿qué vale esto? Perquè van amb una altra lliga. Escolta, per això parlo del govern mundial, perquè nosaltres realment ho estem visquent. El govern mundial no existeix. Encara que ho digui jo, no existeix formalment, però existeix de veritat. I aquesta gent té el que és el més car per a nosaltres, gent normaleta. No, és la privacitat. L'anonimat, sí. L'anonimat, que és la privacitat. Aquesta gent tenen el més car. Els que donen la cara són els gentils. Són els que enganyen moguts, aquests que no hi són, a la populatxo que s'està creient el que diu el del Falcon. I que, espera, a veure què va passar. Qui està retenint els anàlisis? Els anàlisis aquests del pal al nas, que són els bons, per què els tens parats 2 mesos? Perquè en el moment en què se certifiqui, sí,
és una infecció respiratòria comú que la podràs passar i tal. El pànic de la gent baixarà, però a tu no t'interessa això. Tu faràs durar la broma allà, ui, a veure què, ui. Ja. Em fa pensar en coses de conspiracions i tot això, però bueno, prefereixo parlar del nostre tema ara mateix. Sí. Escolta'm, tenim una pregunta d'en Josep. Penses que anem a un model de treball, sobretot en el sector serveis, per projectes, en lloc del model tradicional de treball indefinit i continuat? Per força. Bueno, perdoneu. Absolutament. Sí, Josep. Nosaltres el que tindrem ara és encara més precís que el projecte. El que dius tu, projecte, ja queda molt gran. O sigui, farem dels projectes uns trossejats, diguem-ne, uns processos trossejats que faran realment un projecte, saps? O sigui, seran trossets petits del projecte que tu, com a persona, dins de l'empresa o el que sigui, o el govern o el que sigui, faràs. Bàsicament, jo sempre dia que amb el 5G, amb el 6G, podríem arribar a un moment quan nosaltres tindríem una espècie d'algoritme o robot desenvolupat per nosaltres que s'aplicaria a moltes feines diferents i cobrarem un cèntim per cada algoritme executat. Imagina't fins a on pot arribar això. O sigui, la meva vida seria perfeccionar aquest algoritme, saps? O sigui, el meu algoritme formarà part d'algun procés dins del projecte d'alguna empresa i la meva feina, la meva tasca, seria perfeccionar aquest algoritme. Com a exemple, no sé, una empresa de microcrèdits, per exemple, no? L'empresa de microcrèdits ha de fer scoring de les persones. Llavors, jo, per exemple, invento, he desenvolupat un algoritme, he desenvolupat un algoritme que identifica si la persona és bon pagador o no. Però, òbviament, el meu algoritme tindrà una forma d'un script, no? Una petita macro, com diuen, no? I aquest algoritme al principi no serà perfecte. I jo passaré 10 anys cobrant d'aquest algoritme 1.000 euros al mes, m'ho invento, no? I cada vegada ho estaré perfeccionant perquè aquest algoritme s'utilitzi en més i més empreses. I al final, si ho faig bé, llavors cobraré 10.000, 20.000, 30.000 al mes, simplement perquè el meu algoritme s'utilitza en més plataformes i és el millor comparat amb varis diferents, no? És un exemple molt futurista. Multinivell. Sí. Vull dir que, per exemple, jo ho desenvoluparé, per exemple, o en castellà, o en català, o en anglès, o en rus, o el que sigui, no? I ho farem després com a empresa en varis idiomes, etc. El que passa amb les tecnològiques avui en dia. I llavors, clar, el que penso és que el model de treball serà per trossets superpetits dels processos, que processos formaran diferents eines i aquestes eines s'utilitzaran per a diversos projectes. Llavors, amb la precisió de la formació, em refereixo a la precisió de la feina. O sigui, solament això ho has de fer. I ho has de fer a la perfecció, saps? I és això el que em refereixo al nou model de feina. Sí. Saps? Ja no parlem pas dels projectes, ja. Parlem de coses superprecises, superpetites. Els microbytes de la informació, però a nivell 10. Sí. Saps? És fer-ho bé, no? Perquè jo me'n recordo, parlant de la Unió Soviètica, per exemple, i comparant els sistemes de formació, a la Unió Soviètica ells, diguem-ne, la seva tesi era que la formació ha de ser genèrica, que qualsevol persona ha de tenir una formació bàsica molt, molt, molt àmplia, no? Quan la feina ben feta al món més capitalista
era fer molt bé una cosa molt precisa i conèixer tot sobre aquest tema, saps? Deia Ara mateix... El Bruce Lee deia que diu, a mi no em fa por algú que hagi practicat 10.000 patades. A mi em fa por un que hagi practicat una patada 10.000 vegades. Perquè amb aquella patada t'esberla. O sigui que el multitasking és improductivitat. Sí. Improductivitat, sí. Jo crec que anem cap allà. Josep diu que està d'acord amb mi, però caldrà un canvi de mentalitat per al que no sé si estem preparats com a societat. Espera't la segona onada del coronavirus. I ja estarem tots preparats. És que jo, perdona'm, no vull parlar no vull parlar de les persones que han patit per aquest coronavirus. Perdoneu-me, sisplau. Jo els envio uns petons i abraçades i a les meves condolències més profundes del cor. Però realment, si aquesta gent han patit, n'hi ha el 80% de la població que no ha patit, ¿vale? Que ha tingut un susto, no? Amb tot aquest tema ha hagut de tancar les empreses, etc. No? Però realment aquesta gent ha estat a casa, tranquil·la, amb diverses preocupacions i consumint la informació. Bàsicament, van ser 3 mesos d'una formació intensiva per al 70% de la població humana. Humana! No parlem de Catalunya, no parlem d'Espanya, no parlem de la Unió Europea. Estem parlant del món. Escolta, haig d'explicar una cosa aquí, perquè això jo segueixo molt el Joe Rogan. Jo soc practicant de jiu-jitsu i m'agrada, tot això és una forma de mantenir-me en forma. I segueixo molt el seu podcast. I ara fa poc va entrevistar a l'Elon Musk. I, escolta, el Joe Rogan té una net worth de 200 quilos i ara Spotify li ha comprat el seu podcast. O sigui, és un multimilionari i li feia la pilota a l'Elon Musk com jo no havia vist mai el Joe Rogan fent-li la pilota. Sí, perquè és el capo dels Darth Vaders. Sí. I és molt fort perquè el Joe Rogan moltes vegades, com que allà a Califòrnia es pot fumar marihuana i el tio és un defensor de la marihuana, es va fotre allà a fumar i l'altre li va dir home, jo no acostumbro a fumar i tal, i es va fotre a fumar i van començar a parlar de que ell no ho feia servir perquè ell busca la productivitat i diguéssim que si un cafè et dona aquest puntet de tal, allò seria com el contrari d'un cafè, no? I clar, no li funciona. Però es posen a parlar d'un somni que té el Joe Rogan i diu, hosti, he tingut un somni recurrent que despertava com en els anys 50, però eren uns anys 50 diferents, en el qual, en vez d'un Alba Edison, hi havia 1 milió d'Alba Edison. I li pregunten a l'Elon Musk. I clar, l'Elon Musk diu, home, clar, doncs estaríem on estaríem. No? Perquè el Joe Rogan li pregunta, però a tu, per què segueixes? Si tu ja, per què ho fas, no? I el tio diu, perquè jo tinc la idea de que el següent pas és l'espai, no? I anem molt per darrere. Imagina el que ens falta, no? Llavors, imagina't 1 milió d'Alba Edisons. I aquests 3 mesos de formació, algun en sortirà. No sé si 1 milió, però algun en sortirà. Sí, jo crec que ara ho hem viscut intensament, com mai. O sigui, com a plataforma de formació, aquesta frenada que ningú s'esperava va ser brutal. O sigui, canviarà la fórmula, canviarà la forma de pensar i realment té un valor formatiu per a tota la societat impressionant. Sí. Em recorda... Haurem de ser responsables en el risc. O sigui, ara mateix la corresponsabilitat amb el risc i l'atomització del risc voldrà dir que això de dependre tota la família d'un salari
tu hauràs de tenir 2 o 3 salaris. Hauràs de tenir 2 o 3 salaris parcials i aconseguir, com tu dius molt bé, ser productiu amb un sistema de MLS, vull dir, de multinivell, en el qual tu et cobres per les referits que dones, comercial, en definitiva, del que facis i fer molt bé el que fas. El sistema multinivell, molt bé gestionat amb eines digitals, al final funcionarà molt millor que molts sistemes que existeixen al món. El multinivell, el problema que té sempre és l'origen dubtós del producte que volen facilitar al mercat. I jo, tornant al principi de la nostra conversa, el que vull dir és que ara mateix aquest sistema multinivell pot renéixer amb una potència molt millorada, diguem-ne, perquè ara, amb la transparència dels negocis, de les persones que formen part d'aquest negoci, poden sortir com una Salesforce, saps? O sigui, seria agents multinivell com a plataforma, com a eina, saps? És com multi-level marketing as a platform, saps? O sigui, serà una plataforma que tu podries comprar per promocionar el teu producte, diguem. Per exemple, no sé, cursos online o el que sigui. Llavors tindrem una task force de vendes que tu podries subcontractar simplement per vendre el teu servei o producte i aquesta gent faran pam, perquè amb les eines digitals és molt més fàcil. Saps? I el control, el tracking de cobraments i tot serà gairebé automàtic. Per a ells és una passada eina. Tenim a Olga fent altra pregunta aquí. Si parlem de teletreball, pot sortir molt a compte contractar gent d'altres països per determinades tasques. Ho tens en pantalla. Creus que la legislació s'adaptarà a una mena de contracte internacional? Sí. Jo crec que estem anant cap allà. Sí. De fet, no sé si us fixat en el tema de Brexit. Vale? El Brexit no és una casualitat, com sabeu, perquè els anglesos mai fan de la seva política casualitats. Vale? Ara mateix estan mirant de contractar a la gent de l'Àsia i ja no necessitaran gent d'Europa com a tal, necessitaran la nova branca de la societat que serà el sud-est asiàtic, diguem-ne, i tornaran a contractar la gent d'allà i els convidaran al Regne Unit per treballar i per fer créixer la seva economia. I això ho farem a nivell digital també amb tot el món. Per exemple, no sé si, Olga, has estat involucrada, diguem-ne, en negocis de disseny o programació, però en aquests àmbits, lo normal és contractar una persona a la Índia, per exemple, o a Rússia, o diguem-ne, una persona inclús Argentina o Brasil. Per exemple, els que són a Brasil, n'hi ha molt talent de dissenyadors gràfics. A la Índia n'hi ha molt talent en el codi, no? D'escriure el codi per programació, etc. A Rússia, per exemple, n'hi ha molts especialistes en el tema digital i tecnològic en general. N'hi ha bons enginyers, encara que ells no tinguin, per exemple, una fàbrica on desenvolupar-se, però ells tenen la noció de l'enginyeria en molts aspectes, no? Poden millorar molts productes, etc. Inclús els russos poden gestionar molt la producció a Xina perquè tenen molts enllaços amb Xina i poden col·laborar amb els xinesos de forma més fàcil que, per exemple, una persona que ha nascut i ha crescut a Europa, perquè la seva mentalitat és molt més allunyada, no?
de la Xina. Llavors, òbviament, això a nivell cultural i a nivell internacional ho hem d'aprofitar. Com s'adaptarà la legislació? Escolta'm, realment ja està adaptada. Jo no sé si pots especificar una mica per què creus tu que la legislació no està adaptada. O sigui, et faig una pregunta a tu, Olga. Parlo amb la Olga. Hi havia aquesta pregunta... no, era de la Montse. Disculpa, em pensava que hi havia una pregunta prèvia que potser podia contextuar, però no, m'he confós. Sí, una mena de contracte internacional. Realment, la pregunta és per què pensa la gent que la nostra legislació encara no està adaptada? Físicament no, però digitalment ja podem contractar serveis a tot arreu. És que no tenim cap limitació a l'hora de contractar serveis digitals. Per això jo crec que també des de la perspectiva dels governs el que ens aniria bé és no tancar les fronteres, sinó obrir-les, perquè la contractació digital pugui realment fer del moviment internacional de la gent una cosa més poderosa. Perquè jo, per exemple, encara que vulgui contractar qualsevol persona, encara necessito el contacte humà i prefereixo tancar l'operació després d'una videoconferència fent un cafè. Això és fàcil. I jo crec que dins del món aquest futurístic on realment no necessitarem veure la cara a ningú excepte la imatge que tenim a la pantalla, no hem de perdre el toc humà. Jo crec que és un tema que jo, per exemple, com a persona nascuda en el món on un handshake és un handshake, jo prefereixo encara fer un cafè amb la gent i parlar amb ells i realment, saps? Encara que sigui car, perquè serà més car tot això. Sí, gràcies, perquè quan parlo amb amics empresaris no entenen com contractar una persona en nòmina de fora encara que els convingui. És que els gestors tampoc. Els gestors tampoc. Interessant. Espera que estic llegint aquí. La persona en nòmina, encara que no fos convingui. Sí, estic passant-los per... escolleix tu la pregunta i et publico aquí al mig a pantalla grossa la que tu... Ha quedat el Josep, tiro enrere, tenim a la Montse que ens pregunta això, si la societat no sap aprofitar, millorarem molt, sobretot la unitat familiar, més temps per educar els fills i menys temps per xerrades de bar, de feina, allò que dèiem de sortir a fer el cigarro. Però la productivitat pujarà. Sí, òbviament. És que massa pressió que hem arribat a exercir sobre els col·laboradors realment era contraproduent. Llavors, ara mateix, amb l'alliberament del lloc de treball, aconseguirem més productivitat. És que és obvi. És obvi perquè la gent ja no sentirà tanta pressió. La gent, la veritat de la feina és quan no tens pressió a sobre, és quan realment comences a pensar. I quan realment comences a pensar, comences a ser productiu. Realment és això, és molt fàcil, però la gent ho ignora. I ara mateix és això. Tu no tens la pressió a sobre, comences a pensar i comences a ser productiu realment. És un efecte dominó que ara mateix començarà a fer molta gent productiva. I amb tanta productivitat, l'únic problema que tindrem és que la sobreproducció de coses ens farà relaxar-nos a l'hora de cobrar nòmines i de cobrar en general, perquè realment
jo espero que els preus baixaran bastant amb tanta productivitat, saps? Perquè ja no caldrà buscar tant per trobar alguna de qualitat, perquè n'hi haurà més gent productiva i, òbviament, pujarà la qualitat de productivitat global. Però, bueno, ja ho veurem. Escolta'm, tinc unes preguntes aquí. Crec que el problema serà de si s'escapa una pregunta perquè n'hi ha una ahí. Bueno, estic deixant una seqüència. Primer, amb els amics empresaris. Com contractar una persona de fora? Ara mateix, el millor és no pagar una nòmina a la persona, sinó fer les tasques més precises, la precisió dels processos. Jo crec que és justament el que deia contestant la pregunta de Josep. El tema de projectes no és tan efectiu. O sigui, l'eficiència del treball seria en posar-nos a trossejar tots els processos, tots els projectes i realment donar un tros petit a una persona concreta que sap desenvolupar aquest tros millor que l'altre. Saps? Per això dic que jo crec que justament aquí ens trobem en un procés de canvi de mentalitat no de l'empleat, sinó del qui emplea i, saps, el que gestiona el seu projecte. Llavors, ahir és on jo vaig mirant cap a detalització màxima dels projectes i processos per després donar a conèixer aquest procés a la persona professional que ho faci i que termini la seva tasca i que cobri justament per lo que ha fet. Així podrà treballar per a moltes empreses, moltes persones, i no caldrà una nòmina i un contracte indefinit. O sigui, jo conec a molts freelancers dedicats al món de programació que viuen amb molts ingressos i realment treballen per a molta gent, saps? És que és això. Ells no necessiten una nòmina. Ells necessiten que la gent conegui que són bons fent el que fan, saps? I aquesta promoció és la seva tasca, és la seva eina, és el seu màrqueting, que hem de parlar d'això més, però després... Farem una sèrie d'això perquè jo avui no podrem allargar moltíssim, però jo crec que és un convidat interessantíssim. Ara també... Et deixo l'última, que aquesta és complexa, que ha fet el Josep, que precisament ara al Josep li farem una sèrie d'entrevistes perquè expliqui la seva història i en tinc moltes ganes. I podrem donar-li més capítols en aquest serial. Com ho veus, això, aquesta última que ha fet el Josep? Crec que el problema serà de competència fiscal entre països. Creus que seran possibles acords internacionals, BEPS, també persones físiques. Jo, sincerament, no puc profunditzar molt en aquest tema si no parlo del govern global i no parlo del govern a nivell sistema impositiu, sistema de taxació global. Jo penso que competència fiscal entre països està molt clara perquè n'hi ha un procés que es diu de-offshorització. De-offshorització, bàsicament, el que diu és que tu ja no pots anar a un país amb un sistema impositiu zero, saps? Simplement per fer trucs amb el sistema local que tens tu, on resideixes tu fiscalment, no? Llavors, l'única solució per tot això és un sistema d'impostos global. Llavors, no caldrà competir entre països si tots es posen d'acord amb un sistema fiscal global, flexible i adequat per a molts.
en funció d'ingressos, en funció d'ocupació, en funció de moltes coses. Justament la digitalització el que ens permetrà és gestió molt més precisa dels impostos. O sigui, nosaltres podrem conèixer realment si una persona està fent de gandul o treballar i podrem prioritzar el sistema de cobraments d'impostos. O sigui, si la persona necessita una ajuda, diguem-ne, podrà demanar préstecs al govern. O sigui, préstecs en funció o sigui, instantani. Pum, pum. Perquè la transparència ens sobrevindrà la transparència total. Senyors, no sé si us imagineu això, però és que la transparència total. Un agent de govern, si vol, sabrà exactament on vius, què fas, si has treballat bé, si has treballat malament, si has menjat bé o malament. És que és això. No és un sistema totalitari en el sentit de George Orwell, amb el seu Ministeri d'Amor i tot això, però realment tindrem aquesta eina en mans dels governants. I quan parlo de governants també pot ser el seu jefe de l'empresa i pot ser determinant en moltes ocasions. Perdoneu que em vagi tan futurista, però és que això vindrà. Això ja està venint, Aviam que no ens estem passant res per aquí. No, jo crec que està això. Sí. Molt bé. Nois, doncs ara és el moment. Si queda alguna pregunta, jo aniria pràcticament a resoldre. Val? No ens deixem res important. Us pujaré un arxiu, un escrit que vaig fer gràcies a tu, Josep. Gràcies, moltes gràcies. Us posaré això com a arxiu, podreu descarregar, suposo que és un escrit que es diu The New World Disorder, que fa referència... No sé on estic, suposo que a la presentació ho puc posar o on puc posar? Pots posar... Exacte, aquí pots posar... A la pissarra? Per exemple. A veure si ho puc pujar com a arxiu. Si ho tens a baix, mira, perquè avui l'Àlex s'ha trobat amb que el sistema és un sistema una mica peculiar. Veus que aquí baix hi ha el llapis? Sí. Ves al llapis i selecciona el que vulguis fer. El PDF es pot pujar? Sí, toca el llapis i desplega el menú del llapis. Sí, no em deixa pujar un PDF. Mira, imagen, si tu cliques al llapis, en el llapis de l'icona de baix, veuràs que t'obre un menú. A veure. Clica al llapis de... Ja ho he fet, però em deixa pujar una imatge. Una imatge, sí. Que, bueno, després suposo que ho podré compartir amb vosaltres. O ho passem per aquí pel grup o després ho posarem en un link a la descripció del vídeo. Sí, en un link per descarregar. És justament un article futurista que faig a discurs sobre els temes que ens esperen amb les noves tecnologies, 5G, 6G, 7G, etc. Perquè canviarà molt i està arribant. Està ja ahí, a la porta. Molt bé. Aquí guanyarà... A més, hi ha una cosa molt curiosa perquè en el mercat anterior el peix gran sempre es menjava el petit. Però què passa si l'enano es puja a ombros del gegant? Que veu més i sap més que el gegant. Perquè al final, si nosaltres podem estudiar l'excel·lència, no? Com el número 1 d'un mercat ha aconseguit l'excel·lència? Analitzes el seu 100 i la teva innovació no ve en inventar-te el 100, no, és en imitar el 100 i amb el 101 i amb el C2 marcar la diferència. Llavors, tenim una oportunitat molt gran i si estem aquí a aquestes hores quan fa un dia meravellós i tothom està a la platja, és per alguna cosa, perquè no n'hi ha tants de buscadors seriosos i compromesos i amb coratge. I la innovació comporta risc, perquè ho hem dit moltes vegades, si jo estic funcionant a 70 amb un Excel
70, però no un 70 de pico. No, 70 estable, jo et garanteixo un 70. Doncs home, potser el primer dia de CRM no donaràs 70. De fet, igual donaràs 3 el primer dia, no? Però clar, i jo et dic, hòstia, però ja veuràs, arribaràs a 300. Sí, però el primer dia tu cedeixes nivell en aquesta innovació. I el coratge i la valentia de seguir, de creure, farà que passaràs al 70 i al 80 i al 200. I això és el risc de la innovació. El risc, exacte. Molt bé. Escolta'm, Enric, jo penso que podríem continuar això en una altra transmissió, perquè realment jo has de sortir ara una miqueta. Molt bé. I jo crec que hem parlat de coses molt rellevants i que realment jo us convido a realment llegir aquest petit quadre que està fet per fer-nos pensar, no, el quadre aquest que vaig compartir. Aquest quadre? Sí, aquest. Jo crec que això és el que ens estem menjant ara amb la política global. Perquè veureu, al final n'hi ha una cosa que són conseqüències per a l'economia en general, ¿vale? I, bueno, també seria bo un dia en el futur ja parlar d'això, perquè veurem moltes coses d'aquest quadre que ja estan passant. I per mi, no sé si queden més coses que podem parlar per terminar, perquè a mi m'ha encantat aquesta entrevista, te soc molt agraït per fer-la. No, jo a tu. A més, ens hem estrenat, ens hem estrenat amb la plataforma, el vaig avisar molt just perquè teníem una youtuber molt gran que el mateix dilluns al matí em va dir que no podia i jo sabia que si algú podia resoldre la papeleta era algú de la talla de l'Àlex, que realment i és un rebufo a seguir. I gràcies als nostres amics que estaven 1 hora i 32 minuts amb nosaltres. Quina valentia. Una cosa, hi haurà continuïtat, perquè això no es pot resoldre en 1 hora i mitja. Això serà una sèrie de continuïtat i et convido... Jo encantat, ja ho saps. I a més amb la solvència amb la que m'has resolt una papeleta, t'ho agraeixo molt. Ets un fenomen i moltes gràcies a tots. Fins a la propera. Sabeu que els divendres intentem aportar valor i crec que avui l'Àlex hem aportat molt valor. També estava el Josep Ruaix a Sala, el Jaume Soler de Safertec, The Bulk Handling Guy. Pareu atenció a aquesta nova estrella d'internet. Molt bé. I moltíssimes gràcies per tot i ens veurem. Dilluns intentarem, no crec que puguem igualar el nivell del reclam, però ho intentarem, Bona, moltíssima sort i moltíssimes gràcies i parlem. Moltíssimes gràcies a tots. Fins a la propera. Bon cap de setmana. Igualment.